¿Te preocupa la lluvia y el frío en fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil una empresa familiar de tabernes de la Vaidigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina Casal. Què tal? Molt bona nit, benvinguts a este casal de Telesafor. Ja estem ací de nou, una nova nit parlant de falles i és que teníem moltes ganes d'estar així, d'obrir este casal, ja portem alguns dies i ara anem a eh, continuar parlant de falles, però de, de falles d'altres ciutats, no? de la comarca de la Safor i, com no, la representació d'Oliva és ben gran. Avui, per, en concret, per una casualitat que ens agrada molt dir i ens fa molt de goig, i és que a Oliva tenen faller major no tan sols falla major. Ens en anem a una comissió en concret, la falla Casa d'Alonso. Ahir han decidit que este any la seva, el seu màxim representant seria un xic, en este cas, el seu faller major. Però anem a parlar, primer que res, amb la presidenta d'esta comissió, que ens va contar ja avançar un poquet el que, del que anem a parlar en aquesta nit, a Cia Casal. Parlem amb Esther Pastor, presidenta de la comissió Casal Alonso. Esther, molt bona nit, benvinguda. Hola, molt bona nit, què tal? Bueno, eh, no sé si tu saps, Esther, però crec que la falla Casal Alonso d'Oliva va convertir o ja s'ha convertit, en una de les falles propulsores d'una iniciativa que és pionera a la comunitat valenciana. Ja s'està proliferant d'altres ciutats, però Oliva i, en i concretament Casa Alonso. No sé si sou conscients de la població, sí, de la sí. falla. Sí, sí, són conscients. Són conscients de, la, de que han sigut pioners i, vamos, i la gran acceptació que ha tingut el poble d'Oliva. Mm uh -huh. Tot serà dit. Clar, perquè eh, com sorgeix un poc la idea des de dintre de l'executiva? Imagina, és el teu primer any com a, com a presidenta o no, el segon? No, no, jo ja havia sigut presidenta uh -huh. farà un any abans de la pandèmia. Que, mm -hmm. crec, perquè en aquest temps de la pandèmia en no, 2020 sí, és un tema que no ens l'havíem plantejat mai o sigui, sea, Javier en un principi va ser elegit com a president i bueno ahir va haver un havia un membre de la falla que sabia que ell pues, en certa manera feia il·lusió mm -hmm. el ser faller major i bueno, jo vaig va llançar ho va llançar i, i bueno, i ja així anava, es va decidir. Perquè, clar, eh, vau haver de canviar els estatuts de la, de la falla o no, no canvia? No, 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 realment no han canviat, no mm. han canviat els estatuts. O sea, no han canviat els estatuts. Ho vam plantejar, va eixir, <laughs> tot un holgoio. Ho vau presentar a l'executiva, imagini, de l'executiva a l'assemblea? Bé, bueno, d'ahir va aixir. D'ahir va aixir, tot el món content, tot el món estava, ho va acceptar. O sea, no va haver ningú que en cap moment va dubtar, Entonces no va a fer falta ni executiva ni ni aprovació. És en març, el dia de la de Sant Josep, que és quan nosaltres elegim president si fallers majors. Javier. Dia el dia el de la Nau de Març. El dia de la Nau de Març. març... març... Al uh, representar del l'any. Sí, sí, de sí és, és la cosa un poc calenteta, entonces sí... <laughs> Que, teniu que fer un poquet d'aigua sí, i de pressió. Sí, sí, mos, mos pilla tots amb gana. Mm. Entonces, bueno, el dia de 9 de març, quan vam acabar, es pues va el president... Qui, qui, que se, se legis al migdia, a la nit, després de la quan crema? De sopa. De, quan acabem de sopar. De perdona, de dinar. Quan, quan, quan acabeu de, de dinar, dinar, abans de la sí, crema... Sí, ah, sí, se... sí, sí, ah. abans del passacarrer. Ah, oh, perquè després de dinar i llegim més cares ja fem el passacarrer, visitem eh, visitem a totes les comissions. Imagina que el procés de selecció és com totes les falles, eh, es presenta o bueno, cada, en general, o cada falla, cada fora, falla fa... Cada falla fa, la seva forma, uh -huh. té les seves formes. Nosaltres Arriba... vam decidir un any, que dia de 9 de març després de dinar, que uh -huh. la cosa està calenteta i estem tots en ganes, perquè no es gela, elegim. Uh -huh. eh, la qual cosa, i ser mateix dia, el mateix migdia, dia, se li comunica al, al protagonista de, de l'any la imminent sí. o, o directament is, eh, feu el dinar i ella ho sabia? Com, com... No, no, o sigui, sea, aquest dia, quan acabes de dinar, el president es despedix sí. es proposa, eh, de saber que és i què no és. Sí. I Javier és que no va ser proposat, Javier va, va sorgir. Uh -huh. És una cosa que va sorgir, ja t'he dit, va ser en un principi per president, pa president sí. i no sé com es va desenvolupar la cosa, que ens vam veure que era faller major. Uh -huh. Entonces no res, i va ser faller major, jo hi tinc molt de pressa a Javier, el conec des de que va molt xicotet, tinc una gran amistat amb la família, no res, m'ho va demanar i nada, i el comboi. Dicho y hecho. Asistem. Anem a conèixer, anem a conèixer el protagonista d'aquesta nit també, eh, a tu, Esther, i és es que ell, este any, va ser el nou faller major de la comissió de Casa Alonso d'Oliva. Protagonista, ara anem a preguntar-li un fons de, de coses interessants al voltant d'este nou càrrec i nou repte que té per davant un, un any i unes festes que ja estan així i que té que representar a la seva comissió. Parlem amb Javier Tur, el nou faller major de la falla Casa Alonso. Javier, bona nit. Bona nit. Bueno, imagine que... Ara m'agradaria que, que encontrés un poc el, el procés des de que eh, sorgís la idea fins hasta que es eh, fructifica i, i al final eh, s'efectua. Però conta'm un poc eh, les teues impressions de lo que has viscut fins ara, com està siguent este, este any, no? Pues tot superbé i com dia est... o sea, com dia Esther, en superbona acollida per part del poble, per tota la gent de fora. I molt bé, o sigui, sea, feliç, disfrutant de cada un dels actes i... A voltes se pensa, és real? Però sí, és com... Sí, Clar. sí. Contam un poc, ara sí, des del, pre... des del començament. Eh, qui tenia la idea? Era teua, d'algun amic, d'algun familiar? Eh, qui ho va proposar? I jo és que a Solius li ho havia manifestat una vegada a la meva germana, entonces ningú sabia de... de so. o sigui, jo, és que jo pensava que era impossible, que no anava a poder ser això, so, i més en una falla pues, no tan xicoteta com la nostra, que té prou membre, de posar-se tots d'acord i que tots pensem igual, pues, és difícil. Mm -hmm. I, uh, i per pues, lo que dia ell, el dia de Sant Josep em vaig dir com a president, però per l'ausència de falleres majors, la falta ninguna, totes per X o per I, no anaven a poder ser este pròxim any, doncs esta persona de la falla que ho sabia... I si va... mateix dia, de Sant Josep? Sí, uh -huh. em van dir, i per què no el busques tu un president o presidenta i eres tu faller major? I dic, pues, más es la idea yeah. <laughs> y me embajan a Esther y, y pues mira. y Esther va a aceptar I, y es cuando yeah. va va sí, sí. a y va a agarrar el micrófono y lo va a anunciar la de toda la falla y todo uh, súper contento mm -hmm. vamos y a partir de ahí comienza ya el tío a mí a de Mars que se le la nueva falla la mayor del proper 2024 pero eh, qué es el que ha pasado en la tuya vida ha cambiado en la tuya vida uh, Pues moltes cridades, moltes entrevistes per part d'això, sí, però bueno, al final és lo mateix, però en un any posem pues, molta més il·lusió i el viure la festa més des de dins. I... Mm -hmm. no sé. Imagina que tu eres faller de sempre, Oliva, no? Sí. Eh, has estat sempre en la falla Casa Alonso? Sí, des de mm -hmm. que vaig néixer, els meus pares ja estaven dintre la comissió. I, mm -hmm. mm -hmm. I imagina que els consells no? d'altres falleres majors de, de la comissió, inclús la fallera major de l'any passat, no? que també t'haurà dit alguna cosa, no? Sí, eh, bueno, a part que sóc una Persona que, o sea, me encanta, les falles entonces, obispo, en muchísima ilusión, toda China que. Volve. El día 15 sí. de detener va a ser la tuya presentación, si sí. no recuerdo mal. 15 de detener, eh, bueno va a ser un día muy especial en la tua vida según las ditas milllas de comunicación el mejor día de la tegua vida eh, voy que me faches una radiografía desde el minuto que el, el minuto que vas a despertar fin ese momento que el van a posar eh, la caramba no que es eh, el, el, un poco el, eh, la representación de como fallera mayor eh, Cuéntame un poco eh, qué, qué es el que va a pasar pues, bueno em vas a resolver la matí, cómo va a arribar la ahora pues en em vais em vestir yo veía para el grupo de La Falla que enviaban fotos y ya estaban de camino a mi casa, entonces... sabías, pues, sabías sí. que una vez a veces a, a... Claro, yo sabía que a... De, de fallera mayor, con, sí. con ta, ¿no? o sea, con yo ma estaba en mi casa pues esperando a que me replegaran con había sido hasta el momento en el resto de falleres mayores. Y por eso, y cuando vais a sentir la banda de música y me a tocar el timbre, pues... vaig baixar i allà estaven tots esperant-me. Imagina que t'hauràs fet un, un vestit a la mida eh, a propòsit per a sí. aquest dia, no? Sí, vaig estrenar el de Torrentia uh -huh. a aquest dia. Baixes, t'arrepleguen i ja és a al, al teatre, imagina. Sí, arreplegarem a les falleres majors i cins de l'any anterior, uh -huh. la major i la infantil, i ja d'ahir, en la banda de música, tot és cap, a, cap al centre. Uh -huh. Uh -huh. I quan arribes ahir, eh, què és el que passa? eh, pues, bueno, el resto de falles esperante, familiars, amics, eh, bueno, todo el món. <laughs> bueno, i, i molta gent que no havia vist, que després ja em vaig donar compte una vegada dalt de l'escenari. <laughs> Porque, claro, eh, también ahí te, acompaña, te acompañan amigos Mix ¿no? de otras poblaciones, de, otra, de otras falles de, de la comunidad valenciana que valen recolsarte y estar ahí en ese día. Eh, también por la curiosidad, no imagine que debo de es una presentación, Esther, porque ¿cómo va a preparar esa presentación? Uf, eixa presentació va ser, perquè clar, l'acte en si eh, és un acte i ja està, és, el, el tema era donar-li sorpreses, a veure de quina manera sorpreníem a Javier, perquè Javier li ja agrada tenir tot molt controlat, mm -hmm. entonces, bueno, volíem que fos tot una sorpresa, la veritat, i ho van aconseguir, mm -hmm. va ser un acte molt emotiu, molta sorpresa, mm -hmm. y es que con Javier lo viu tanto porque Javier ha lo viu tanto o sea la verdad es que todos muy contentos uh -huh. contento. y allí en ese escenario imagínate que visites eh, ilustres no de otras poblaciones pero alguna especial algo que Javier nos esperaba y que va a pasar allí en ese momento yo creo que eso te puedo contar Javier sí mejor mejor <laughs> que le sorprende más el a mí me gusta el resto de España que no me esperaba que venguere no o sea desde Galicia Madrid Barrempinde a pastes a a claro, yo no os vais por estaven amagats fins que ho van anunciar que no van pujar a l'escenari com el vaig trobar. Va ser com... I, Javier, eh, quina repercussió ja a nivell social ha tingut el, el teu nomenament i ja no tal sols a Oliva, que imagino que també, no? però a la resta de la comunitat valenciana o, o inclús fora, no? quina repercussió ha tingut el, el teu nomenament? és <laughs> a dir, has tingut cridades de telèfon, entrevistes eh, què, què és el sí, que O passat? sea, des de, bueno, el de 9 de març no, perquè varen deixar el plaç més obert per si algú volia presentar-se i tal, però a meitat d'abril més o menys que és quan varen dir, pues, tanquem ja el plaç i ja ho varen ficar en les redes socials ahí on es varen fer eco, tots els mitjans de comunicació entrevistes, ràdios tot, i, mm -hmm. i, i pues bueno, a llegir comentaris, no tots els millors que t'esperes però, però sí, bueno imagina, és que haurà algú de tot no? haureu tingut coses bones i, no, i coses no tan bones jo no? eh... jugo en un avantatge que no estic en les xarxes socials entonces, sé eh? lo que m'interessa <laughs> <laughs> entonces, clar però jo, bueno, no el que jo visc sense xarxes socials, perquè sempre, bueno hi ha gent de tot tipus i amb totes les opinions jo, per mi, l'acceptació ha sigut almenys en el que és la comissió i el poble d'Oliva 100%, sí. 100% d'acceptació. No no he tingut en ningun moment rechàs o no, no puc dir no. Ja t'he dit que que no totes... estic bertutxe mm. sent, es, o sigui, ja t'he dit que no sé que les socials, no sé els comentaris. M'imagino mm -hmm. que amb tot, ni en tot els, en totes les situacions, n'hi ha de tot. Perquè clar, Javier has, has passat de ser un membre més de la comissió, com diguem així, un faller ras, a ser el faller major i la falla Casa Alonso i eh has tingut una repercussió molt important de la comunitat de valenciana, com un revulsiu. No eres el primer faller major, però sí que eres un, una de les falles eh, propulsores d'aquest càrrec. Aleshores, imagine que aquest canvi ho hauràs notat, no? No sí, claro. O sea, hombre, la gente la conocía, pero la gente de la tua comisión y a lo mejor gente un poco del pueblo, pero ahora pues claro, que el pueblo no, han irás, como... imagínate pero Oliva y tú te con ella. Ahora un po más. Es que es, eixe, es eixe, ¿no? <laughs> sí, claro. La mesa me es que a la tua eh, bueno, compañía la... fallera Mayor de Oliva compartiste un poco el protagonismo, porque ya también eh, como fallera Major de Oliva es que se la coneguda y la gente la conocerá, pero parece que el teu renombre anda ha tenido molt de pes, ¿no? Sí, bueno, és, és algo diferent, és algo que xoca, fa parlar a la gent, entonces, Pues, sí, qué, qué importante. Y, y, y una pregunta importantísima, ¿no? No sé si conéis al Faller Mayor de Valencia, de la Falla Borrucho Cors, que también este año es como Faller major. ¿Has compartido algún tipo de sí. conversa en él, algo de, de las Si sí, unas semanas vais a quedar en ello en Valencia, en Raúl, en Vicente, el del año anterior de Burriana. Ajá. Uh -huh. Sí, tenemos un grupo en el que I, este. ¿Y qué vos o ¿Qué vos digo? qué experiencia es la que he tenido en ACE Converses? ell mos contava que jo ho té una miqueta més difícil perquè el ser València Capital pues, no és el mateix que un poble en el que a lo millor sols tens que posar d'acord a set falles, allí són quasi 400 mm. doncs n'hi ha molta gent més oposada que sí i... Clar, ella tal vegada té un poquet més de pressió, no? Perquè al eh, ser tanta gent, no? Eh, sí, ell sí que va tenir que passar per més assemblees, per votació popular de la gent. Nosaltres va ser com el París, bé, doncs pues, adelante, no... Mm. Hi ha problema. però no. és tot molt més complicat, però... Però està content, eh, sí, eh? Sí, estamos, estamos content? Elegit... <laughs> sí, sí, està content. tu, has Sí, sí. tu has elegit que t'imposen la caramba, en este cas Raül ha elegit la banda, perquè has elegit este complement diferent? no sé, o sea, com no ho havia portat ningú em van dir el que tu vulguis i em vaig dir, caramba, era més senzillet no, així no, no tapava tant el traig era més discret uh -huh. Però no. elecció? Eh, sí, no, la l'elecció la va fer ell i la compartis totalment o sea, mm. crec que és més adequat la caramba que, que, la banda, que la banda. per a mi personalment uh -huh. Ahir sí. que hi ha un, com, un poc de controvèrsia eh, eh, hi ha un poc de polèmica No és un motiu de discussió en la nostra falla jo la vaig elegir, tot el món d'acord uh -huh. al final és ell el que té que eh? que posar i té que estar còmode i té que estar content. I ja està. I ja està. A partir d'ara eh, comencen els dies grans de falles, venen tots els actes i vas a compartir-los amb, amb Javi, és a dir, sí, sí, eh, sí, sí, a estar supo... ahí en eh, eh, tots els actes, <laughs> sí, sí. representant a la comissió, sí. ofrena, eh, tot tipus d'actes cabalgades. Eh, Javi, en el teu cas, quin és l'acte que més t'agradaria o que esperes en ganes com a màxim representant de la comissió? Hombre, hasta era, hasta era el día de la presentación. Una vegada ya pasado, diría que la planta. Porque la a mí planta. Lo, que es, lo que es el monumento. Es la mamá favorita. O sea, sí, ¿no? sí, ya sí. conoció un poco el monumento. Imagine que. Ah, un poco, un poco. Sí. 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 <laughs> sí. sí. Pero esto eh, no condiciona res. Eh, que La tuvo figura como a faller Mayores. Todo continúa igual. No No vamos no. a modificar capa ni acoplarlo a, a res. Nada, mm -hmm. nada. Exacto. Sí. Esto es lo matéis. I les, les, quina relació tens amb les, la resta de falleres majors de, de les comissions, de les sis mm. restants comissions d'Oliva? És, a dir, eh, aneu a Sao Parc, quedeu per a fer algun tipus de sí. convoi? Sí, des d'un de primer moment vam fer Gran Pinya, junt a Estefania, la fallera major, mueve o sea dinars feste, muy bien, mueve mueve que está eso, no eh, claro <laughs> bueno y sí, sí. a partir del 9 de marzo eh, qué va a pasar en la tua vida Javi eh, creo Esther Javi que es un es un momento importante para que Oliva se obliga a la inclusión y, y que siga yo no penso, sé una un antes y un después este este nombramiento yo pensé que la puerta está abierta a partir de ahora la puerta está abierta o sea creo que es el inicio És jo sempre, a veure, és igual que la primera dona que va ser presidenta. O sigui, quan vaig ser la primera dona presidenta, uf, tot va ser una, una cosa rara. Doncs pues el mateix ara, però nosaltres mm -hmm. hem intentat, deixem la porta totalment oberta. Això mm -hmm. és un inici, és un inici. Uh -huh. està bé que les coses canvien, que vagin canviant i que... n'hi ha que acceptar-les uh -huh. t'he Acceptar no preguntat a tu per el teu acte que esperes amb més gana, jo sé i que la presentació t'ha agradat moltíssim jo l'acte que, que més esperava amb gana era el de la presentació de més que més preparació tenia a mi m'ha costat moltes nits sense dormir però després ja, després de la presentació, tots. O sigui, jo penso que tots, és que jo visc, o sigui, visc cada, no som molt fallera, fallera, però visc cada moment. O sigui, uh -huh. m'agrada viure cada moment, la, la ofrena, pues doncs com a ofrena, la, la planta, pues doncs com a planta, el dia de Sant Josep, pues doncs el dia de Sant Josep. Doncs uh -huh. O sigui, no tinc així ni ningú, m'agrada tot tot. M'agrada molt la festa, entonces m'agrada tot. Uh -huh. I Javi, has estat convidat per eh, alguna junta local o per, no sé, algun estament que, que t'hagi convidat per a representar, com a representar, millor dit, fa ayer? Sí. sí. havia sigut convidat a diverses presentacions, però per incompatibilitat en actes també d'Oliva no, no he pogut anar, però, però sí, uh -huh. a Singandia i en pica cent. Uh -huh. I ara uh -huh. vaig a fer-te una pregunta que jo no sé si serà incòmoda per a tu, però, bueno, eres libre, igual que, que Esther. Eh, eh, imagine que, no sé si se podría, ¿eh? Y habrá que, que mirar ese estatuto, yo no sé, en la Junta local de Oliva, pero Faller Mayor de Oliva... Ahí que, que, no, no, queda, no. ahí queda. ¿Por sí, qué no? al sí, no, no, sí, no? igual que esa feta es total donar un pas mes y... I... Ay, queda. que al final es lo mateix, es si una persona te ganes y si te ilusiona, pues per què no? Que me dona un poc el gènere, no? Al final esa pasta perre el mateix. Sí, sí, és lo mateix, el mateix criteri, o sea. Clara, ahí ya la responsabilidad es mayor y si ara eres con el grup, pues seríés el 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 doble o el triple, ¿no? Ahí queda. Eso, sí, pero yo creo que ens haríem algún any descansar, si no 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 perres, sino porque Asumir un poco sí, lo que no? ha pasado este año. Un un seguit, no? No que respirar, sí, sí, respirar un poco. No tenía que respirar y donarle un poquito de tiempo. Que todo vaya al, al paso. Al pas mm -hmm. Que correspon. Qué importante que no hay mes especial, ¿no? Eh, Esther y Javi, para las dos. Y sí. para toda la comisión, porque imagino que todo el mundo está feliz, contento y, sí, y recolsante esta iniciativa. Sí, sí, no? sí, sí, está todo el, mm -hmm. el mundo muy contento. Mm -hmm. content. Y Javi, ¿tú qué es dirías a la gente que está mirándonos y que ahora te has esa espineta clavada, ¿no? De de decir, "Ustras, pues si sí, Javi ho ha a conseguir, eh, porque no yo", ¿no? O que està menjenos, no do, no mes mm. de sinó sino Gandía, Tabernes, Xiraco, eh, totes les, mm, poblacions de la comarca de la Safor que on, eh, ara mateix este emitint, que que estiguen menjenos. ¿Qué es diries? Pues el que yo sempre dic, que "Si tens ganes, si tens il·lusió, t'agraen les falles, les vius, que no dubtes que dones el pas i que no tingues por, o sea, sobretot que no tingues por el que dirán perquè comentaris vas a sentir bons i roïns, però que uh, la teva il·lusió per davant uh -huh. i que el uh, que jo sempre dic, que el gènere d'una persona no te regisca el viure algo tan bonic. Uh -huh. I ja, Esther, tu a les falles que estan vegent-nos, presidents, presidentes, eh, totes les executives que estan pensant... Eh, com ho podríem fer? Què faríem? Com no ho faríem? Eh, eh què consell dones? No, consell ningú no, és simplement eh, abans, igual té el que estem parlant, igual té el gènere de la persona que té al costat, si un home o una dona, o sea, abans, no canvia res, no canvia uh -huh. simplement res, a més jo sempre dic que Javier és més faller que qualsevol fallera, o sea, Javier és que ho viu, Javier ho porta en la sang, o sea, és que no n'hi ha dubte, uh -huh. entonces el gènere, efectivament, no condiciona, uh -huh. abans, és que no canvia res, per a mi no canvia res. A Oliva teniu eh, entre les comissions regines o, o, o si sí, teniu regines del foc, de la festa, uh -huh. és a dir, teniu, tens les teues... Eh... I, nosaltres en aquest cas no, sí que n'hi ha falles que tenen del Vosaltres, foc. Vosaltres, eh, eh, tu de eres qui fet. cremes la falla i que ho fas tot. Sí, no tenim ningú, de fet no tenim ni infantil. No teniu, teniu no representants infantils sí, este no. Per alguna eh, casa en concret o perquè no, és, no ha sorgit o no s'han presentat o... Perquè no, no ha sorgit i no tenim xiquets. N'hi ha poc xiquets ara mateix en edat. I en quant a regines, la nostra la nostra falla, normalment, sempre és, tenim soles la fallera major, mm? que és la que ho fa tot, mm. no, no som una millor, eh? falla. Sí, sí, no per sí. res sols vaguer un any Exactament. que van tindre regines, si, si ne volen ixir endavant, però, però que no, normalment no... no... Si molte vegades ja costa traure a la fallera, a la fallera major, és sí, sí, sí. eh, millor sí. sí. ixar regina. No mos no? lleva el somni, no busquem, no busquem. Molt bé. No busquem. Entonces, mi... És que som al mateix nivell, o sea... Sí, mm -hmm. que exacte. Que no... Javi, este any ho fa tot. Sí. Javier, Tur, moltíssimes gràcies de veritat per haver acceptat la, la nostra invitació al casal de Telesafor, Esther. gràcies, gràcies, gràcies per, per vindre com a presidenta i com a portaveu un poc de les falles d'Oliva per a la inclusió i per a que pues, tot el món puga participar sí tinga aquest càrrec, no? Sí, sí. No? I, sí, per i sobretot ara, a partir d'ara, és gaudir no? de la festa. Sí, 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 això està fet. Passar-ho bé. Fet, sí, Recomanes sí. a tota la gent que vagi a Oliva, no? Sí, per sí. supost, està tot el món convidat a Oliva. I a la Falla Casa del l'Onso les portes estan obertes. Molt tot bé. el que vulgui visitar-nos, allí estaré. Doncs pues, eh, convidats estem tots i tots vostès. Anirem a veure a Javi. Per suport que veurem un fum de vídeos de Javi en totes les representacions, en totes les, eh, en totes les cavalcades, desfilades, eh, ofrenes, procesos. Eh, enhorabuena Javi gracias Esther, también, a, a tu Esther Pastor y eh, a Javi Tur el faller mayor de la Falla Casa Alonso y la segunda presidenta una entrevista muy interesante que no volvía en Pedren se hacía al casal y que de FED que va a pasar un punt y un despres en les falles de la comarca de la Safor esperen que esta iniciativa siga bien rebuda y que todo el mundo donne y sepas y puedan ser unes falles más inclusives gracias a todos por conectar Telesafor recuerden que también estén en telesafor.com y que la proper, el propio día tendremos mes actualidad fallera y mes así a El Casal. Finza un altre día a Dewey Molvaranit. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande layar del fil una empresa familiar de Tabernes de la valdigna dirigida hoy por la tercera generación siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional layar del fil a patrocinat al casal